Avui vinc a parlar-vos sobre una pregunta que tard o d'hora se li fa a totes aquelles persones que han sigut adoptades, que diu així: qui són els teus pares de veritat? Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo del meu canal de YouTube. Comencem. Qui són els teus pares de veritat? Aquests no són els teus pares de veritat, oi? Per què no estàs amb els teus pares de veritat? Jo trobo normal que molta gent parli de pares de veritat quan, en veritat, volen preguntar sobre els pares biològics. En no ser un terme molt conegut, que la gent sàpiga amb facilitat, doncs normalment acostumen a confondre conceptes, perquè deuen pensar genètica, veritat. Pares de veritat, i no és així. Pares biològics, sí, són aquells pares que t'han donat l'existència a la vida. I els pares adoptius què són? Doncs bé, els pares adoptius, els pares, són els meus pares. Són els meus pares, aquests que dia rere dia estan al meu costat, donant-me consells, recolzant-me en tot el que faig. Són aquests que cada nit venen i em desitgen un bona nit i em fan 2 petons. Aquests que quan era petita cada nit em llegien un conte abans d'anar a dormir. Aquests que ho donen tot abans per mi que per ells. Aquells que em canviaven els bolquers quan era petita també. Aquells que sempre et desitgen el millor per tu. Aquells que te'ls estimes un muntó. Aquests són els meus pares. Punt, no hi ha més. Però clar, tots són de veritat, perquè tant com els pares biològics com els meus pares són persones i són de veritat. Però són diferents conceptes. S'ha de distingir. Uns t'han donat la vida, l'altre t'han ajudat a viure-la i a entendre-la i a continuar seguint, creixent, madurant, vivint. Així que a partir d'ara podreu fer servir aquesta expressió de pares biològics quan us vulgueu referir al poti-poti que us havíeu inventat de pares verdaders. Merci per veure el vídeo. Moltes gràcies. Fins la propera. Adeu. I si us sento molt, parlo dels contrastos de la llum que han hagut en alguns petits trossos del vídeo, ja que vaig haver de gravar-lo durant més d'un dia perquè va haver un petit problema de que se'm va esborrar una part del vídeo, el vaig haver de tornar a gravar i l'hora en què vaig gravar el trosset aquell no era la mateixa, per tant la llum tampoc, i doncs va passar el que va passar. És el que hi ha, ho sento molt, ho sento. Per cert, feliç any del gos. Ara sí, adeu.